la Diputació de Castelló destina el 100% dels seus recursos, el 100% del seu pressupost als veïns de la província de Castelló, als municipis de la província de Castelló i als ajuntaments de la província de Castelló. El 100%. Qüestió que no pot dir la Generalitat. És que la Generalitat no pot dir ni que destine en la part proporcional que hauria de destinar el seu pressupost a la província de Castelló i la discriminació a la que estem sotmesos, doncs a vostès és pareix lògica i normal, perquè a principi de setembre el president de la Generalitat diu que va ficar 80 milions d'euros d'aquest fons pels ajuntaments de la Comunitat Valenciana. En setembre, a final de setembre, dues setmanes després, el director general d'administració local diu que seran 70. I és una altra notícia en la que diuen que seran 30. 30. I l'última és que per la província de Castelló, 4,5. I s'anunci de la Generalitat Valenciana en aquests moments, que espere que pront se concrete, perquè a aquest pas als ajuntaments es tocarà ficar diners per a aquest fons, perquè van passar de 80, hem passat a 4,5 en un mes i encara no estan els pressupostos. I el que demanem és, en un exemple, perquè al final, com us dic, el 100% del pressupost de la Diputació de Castelló se'n va en benefici dels veïns de la província de Castelló, dels seus municipis i dels seus ajuntaments, es diem que en una part d'aquest pressupost, que són, per exemple, els POIs, el programa d'obres i serveis, per a inversions i serveis en els municipis, que si la Diputació de Castelló l'any que ve va ficar 8 milions d'euros, per ficar un exemple, que la Generalitat també fiqui 8 milions d'euros. Però per a la Diputació, per a poder que aquest plan no sigui de 8 milions d'euros, sinó que sigui de 16 milions d'euros per als municipis de la província de Castelló. I, a més, per supost, que la Generalitat Valenciana, dins del fons, si què vol fer ara per als ajuntaments, que no fiqui 4,5 milions que ha anunciat que va ficar. I és avui, en el Levante d'avui, i són els 4,5 milions que anuncia la Generalitat que va ficar per a la província de Castelló. Que no fiqui 4,5 milions, que fiqui 80 milions. Vots a favor de la moció? En contra? Sí. Abstencions? Se aprueba con el voto favorable del Grupo Popular y Ciudadanos, la abstención de Compromís y el voto en contra del resto de grupos.